5 claus per transformar les masculinitats a les aules. 1. Incorporar la mirada comunitària. Tenir-nos en compte les unes a les altres. Segur que hi ha entitats treballant al nostre territori. Coneixem-nos i fem xarxa. 2. Fomentar l'empatia i l'efectivitat. Un bàsic, sí, però també implica reconèixer els malestars i les inquietuds d'una gran part de la població. 3. Fer-los sentir part de la lluita, perquè transformar les masculinitats també és transformar el sistema. 4. Desenvolupar una estratègia conjunta. Cal reivindicar la interdependència. El canvi ha de ser col·lectiu. I 5. Incorporar una mirada interseccional i decolonial situada. Ser conscients de tots els eixos d'opressió. El feminisme blanc i eurocèntric també oprimeix. I tot això ho podem fer a través de l'art, l'humor i el teatre. Transformar també pot ser creatiu. I d'on han sortit aquests 5 punts? Doncs del grup de treball Gènere, Educació i Masculinitats, dinamitzat per l'investigador Alejandro Caravaca en el marc d'Escac i Mat, el Fòrum Social de Narratives contra l'extrema dreta que va tenir lloc el passat 18 d'octubre.